hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Alcanar ha celebrat el típic Ball de Sant Antoni, un dels actes més emblemàtics de les festes. Parelles del poble, de diferents edats, es vesteixen de manera tradicional per ballar la jota, interpretada per la Banda Municipal de Música d'Alcanar i l'Agrupació Musical Canareva. Les parelles han ballat al carrer Sant Antoni, la plaça del Camí Ample, la plaça Major i la plaça Lluís Companys. Una de les balladores més joves, Laia Forcadell, ens ha explicat què significa per a ella aquesta tradició. Pues, trobo que ha anat molt bé perquè ens hem coordinat bastant i ens ho hem passat tots molt bé. Fan, m'apareix que dues setmanes antes o una, anem fent ensaios per les tardes per poder arribar en este dia i que tots ens surti bé. Jo ballo des de que era menuda, des dels 3 anys. Per mi ballar Sant Antoni és una tradició perquè ho faig des de que era menudeta. La diada té com a objectiu homenatjar els antics pagesos que pel dia de Sant Antoni sortien amb les seves parelles a beneir els seus animals. Els homes porten el vestit de mudar amb faixa i mocador al cap i les dones els lluents mantons de manila, evocant la vestimenta tradicional canareva. Aquesta tradició es porta repetint des de meitats del segle XX.